Ens trobem en el panteó de la família Echevarne. Fernando Echevarne Florence va ser el fundador dels laboratoris Echevarne l'any 1958 i ell és el titular actual d'aquest panteó. No obstant, anteriorment aquest panteó havia tingut altres propietaris. El primer d'ells va ser Enric Ferrer i Portals, un ric apotecari de Barcelona que és recordat, entre d'altres coses, per ser el vicepresident primer del Real Club de Tenis Barcino i després també va ser president de la Federació Catalana de Tenis del Club Marítim. Posteriorment, aquest panteó va ser propietat de Joan Ignasi Pons i Casademunt, el qual va ser un industrial molt reconegut gràcies a la colònia Pons, una colònia industrial de Manresa que és considerada una de les més importants de Catalunya. A més, la família Pons eren propietaris de la Caixa de Manresa, la qual també va ser força reconeguda i gràcies als seus negocis financers van poder ajudar a la construcció del ferrocarril que va unir la ciutat de Manresa i Berga. Així doncs, aquest panteó que podem veure aquí, actualment de propietat de Fernando Echevarne, està composat per un gran àngel fet en marbre, el qual llença flors sobre de la sepultura com a gest de record als difunts.